Anem al carrer Mont-d'Orsà, hem donat la volta i veiem al fons la Casa Buenos Aires. Són les 8 i 25 de la tarda. Estem gravant el Jardí de la Buenos Aires i acabem de presenciar com la policia Mossos d'Esquadra ja estan al Jardí de la Buenos Aires. Un grup d'unes 60-70 persones està resistint arraconada en una banda del Jardí de la Buenos Aires. D'arribar una columna des de la plaça del Pi, es veuen com unes centenar de persones, dos furgones han sortit amb velocitat i acaben de baixar de la furgona una desena de personals policials. Produeix, doncs, la primera càrrega dins del Jardí de la Buenos Aires. S'han assegut en un racó. Del Jardí de la Buenos Aires. Han començat a donar cops. Estan arrencant cebes
malgrat la forta resistència que hi ha. S'acaba d'obrir la porta del jardí. Operació policial massiva a Vallvidrera. 28 d'octubre de 2020 serà recordat pels veïns de Vallvidrera. Aquest desplegament i pràctica de violència policial pel desallotjament de la Buenos Aires. Mira, ara hi ha merder, ara hi ha merder. Sense els crits, tio. Vinga.